La presentació a la societat realitzada el 7 de febrer del 2003 de l'Arxiu del Servei Meteorològic Català, del que ens fèiem ressò al començament, va ser feta a l'Institut Cartogràfic de Catalunya. Aquests valuosos documents resten a la cartoteca de l'Institut des de l'any 1984. L'acte, organitzat per l'Institut Cartogràfic de Catalunya i l'actual Servei Meteorològic de Catalunya, va ser presidit respectivament pels seus directors i pel conseller de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat. Especialistes en meteorologia varen exposar els detalls duts a terme i la importància de la catalogació d'un arxiu sense precedents. Un acte emotiu que va més enllà del dia de la presentació. Ara, un cop acabada la tasca ingent d'ordenar la documentació, ens serà molt útil a tots per entendre millor el funcionament d'aquest organisme, les persones i les institucions que varen fer possible l'altíssim prestigi internacional que va adquirir, podent-ho contrastar amb la memòria dels qui encara se'n recorden. Es va interrompre la marxa de tot lo del servei. Les notes d'estudi, naturalment, no se'n va publicar cap més, perquè, esclar, estava dintre d'una organització que va ser destruïda. Dins el magnífic arxiu hi trobem les plaques de vidre, els prop de 8.000 clixés fotogràfics recuperats i catalogats. Aquesta obra, gairebé feta exclusivament per en Josep Pons, representa un dels arxius fotogràfics de núvols més valuosos del món. La preservació de l'arxiu del Servei Meteorològic de Catalunya és realment una peça singular, d'una gran importància, no només pel món de la meteorologia, sinó per la història de la ciència a Catalunya en general, perquè és un dels pocs casos on tenim preservat un patrimoni d'aquest tipus. En Josep Batlló Ortiz, físic de la Universitat Politècnica de Catalunya, és la persona que durant 3 anys i per encàrrec de l'actual Servei Meteorològic de Catalunya ha posat fil a l'agulla en la història corresponent als anys que va estar en actiu per primera vegada l'esmentat servei, des del 1921 fins al seu desmantellament l'any 1939. Per les seves mans han passat els clixés i la resta de documentació. 18 anys de treball i resultats d'un organisme que ens permet entendre com es feia una meteorologia avantguardista. Les fotografies les vam trobar desades dintre d'aquestes caixes. De fet, són les caixes on es venien els clixés negatius. En aquella època no hi havia pel·lícula, es treballaven clixés de vidre, es venien aquestes caixes, es feien les fotografies, es positivaven, es classificaven, s'escrivien en els llibres, totes les dades, i llavors es tornaven a desar. I simplement s'hi posava una etiqueta, en el llom van numerades per ordre, el número de clixé, que et diu clixés fotogramètrics. Aquests dies tot aquest problema dels arxius que estan a Salamanca, en canvi l'any 83 no va ser molt problemàtic poder recuperar aquest material, que principalment era material de la Generalitat de Catalunya. A més, doncs, la recuperació aquesta ha permès posar-lo en molt més bones condicions que es trobava, perquè a veure, l'Institut Nacional de Meteorologia, des que es va incautar l'any 39, se'n va cuidar de guardar-ho, pràcticament ho van guardar, no van fer res en ell, però és ben cert, de fet no és cap crítica, ells no tenen unes condicions perfectes per guardar tot aquest tipus de material. De fet, no és estrictament la seva feina i en aquest sentit no és la primera prioritat. Llavors, ara, a l'haver-lo tornat, l'hem pogut estudiar molt més a fons, moltes coses que hem trobat ni sabíem abans de començar que ens ho trobaríem, i a més l'hem pogut posar a l'abast de tothom en un arxiu on tothom que a partir d'aquest moment necessiti podrà venir a consultar i fer-se càrrec de què hi ha, demanar còpies, el que sigui. Parlar de l'antic servei i de la meteorologia a Catalunya és una font inacabable, degut a l'interès i desenvolupament d'aquesta ciència tan arrelada des de fa segles en el poble català. Per això, tenint com a fil conductor la feina de fotògraf d'en Josep Pons i Girbau, recuperarem una petita part d'unes tècniques, espais i fets històrics que van acompanyar la troncada cingladura del meritori organisme. Compaginant la informació de l'arxiu catalogat amb d'altres com l'Arxiu Històric de la Diputació de Barcelona, Catalunya, en aquest sentit,
Jo ho relaciono també bastant amb el fet de les coses naturals, les coses pairals. Aquí hi ha una afició també a la muntanya des de molt antic, molt més important que en altres llocs pròxims. Hi ha una gran afició també a l'associacionisme. És un esperit diferent i en aquest cas s'ajunta tot això, no? La meteorologia, la natura, l'associacionisme, tot això fa que hi hagi aquesta diferència, com amb d'altres trets del nostre caràcter. Recordarem il·lustres persones com el doctor Eduard Fontserè i Riba, màxim artífex científic i humà. Va ser un senyor que, a part de ser un savi, va tenir un esperit, diguéssim, molt rigorós, un esperit de constància, de coordinació, va tenir la paciència de fer anàlisis, després síntesis, perquè aquest anàlisis es havia de fer durant molts anys i havia de tenir una visió molt actual de la meteorologia, com tenia ell. Era un meteoròleg que estava a l'altura, o sigui, a l'alçada, dels més importants de la seva època. Això es va demostrar amb els seus contactes internacionals. També intentarem familiaritzar-nos amb persones cabdals com en Rafael, Patxot i Jobert. El 31 de març de 1921, la Mancomunitat de Catalunya, màxim òrgan polític del país, finalment va donar el vistiplau a l'establiment del Servei Meteorològic de Catalunya. A càrrec de la Mancomunitat van quedar les despeses d'instal·lació i funcionament, deixant una porta oberta a possibles subvencions i donatius de corporacions o particulars. Detall aquest últim que seria molt important, com podrem comprovar. El director, Eduard Fontserè, va ser nomenat pel Consell Permanent de la Mancomunitat a proposta del ple de l'Institut d'Estudis Catalans, previ l'informe de la seva secció de Ciències, que actuaria amb caràcter de ponència i vetllaria pel compliment de les tasques a realitzar. La Mancomunitat de Catalunya va procurar-li l'hostatge al nou i flamant servei meteorològic dins del recinte de la Universitat Industrial, exactament a l'edifici del Rellotge, la façana sud-est entrant pel carrer Urgell 187, ocupant les seves instal·lacions una mica més de la meitat del quart pis. En aquest espai, actualment hi ha el Servei de Projectes, Obres i Manteniment de la Diputació de Barcelona. Tot estava a punt per engegar la maquinària i, a fi i efecte, el servei començà a reclutar persones que amb el seu entusiasme volguessin consagrar-se de manera intensiva en aquest avenç científic de Catalunya. La meteorologia a Catalunya, a la primera part del segle, va ser una ciència important. Es va utilitzar aquesta ciència per fer catalanisme. És un punt curiós, però s'ha de pensar que la Renaixença ha fet quasi bé a tots els camps de la vida, no sols el cultural, i la ciència també. El 10 d'abril del 1923, 2 anys després de l'inici del servei, Josep Pons i Girbau pren possessió del càrrec d'ajudant meteorològic. Havia passat un període de proves de 6 dies i el seu primer sou anyal va ser de 2.200 de les antigues pessetes, o sigui 13,22 euros. L'explicació de com un fotògraf com en Pons va recalar dins del servei té la seva lògica professional paral·lela a la necessitat d'un sou estable per mantenir la família. A més de les tasques generals que duia a terme dins l'activitat tan completa de l'organisme, bàsicament feia el que millor havia après, fotografies. Però aquest cop, en lloc de persones o accions costumistes, es tractava de fotografiar el cel de Catalunya. Avui en dia, aquesta professió pot sorprendre moltíssim, però estem parlant d'una època en què les prediccions del temps no comptaven amb l'ajut de satèl·lits com per exemple el Meteosat. Així doncs, les observacions terrestres dels núvols eren una manera encertada de determinar l'estat del cel i d'aconseguir un retrat coral el més ampli possible de les seves formes, orientacions i posicions, per anar perfilant un atles de núvols a utilitat dels observadors meteorològics. L'estudi directe dels núvols donava molt coneixement aproximat, evidentment. No era un coneixement exacte, però es permetia tenir una idea de la distribució de moltes variables, temperatura, pressió, el que fos en alçada. La fotografia de núvols avui dia encara té un pes important en la meteorologia. Per exemple, parlem de mànegues marines, aquest tipus de fenòmens petits, aquest tipus de fenòmens el Meteosat no ho veu. Això l'has de fotografiar amb una càmera i llavors es poden fer estudis fotogramètrics encara avui dia a partir de fotografies. Amb una bona successió de fotografies doncs podries fer càlculs sobre aquell fenomen meteorològic.
Les fotografies realitzades per en Pons en la seu del Servei Meteorològic es feien des d'aquesta cantonada al terrat de la Torre del Rellotge. Hi havia dues maneres de fotografiar els núvols. Una de forma individual, on els clixés, les plaques de vidre, tenien la mida de 13 per 18 centímetres. Les altres fotografies, les anomenades estereoscòpiques, un xic més petites, eren fetes amb una càmera diferent, peculiar, ja que anava incorporat a la caixa de fotografia un teodolit, rebent doncs el nom de teodolit fotogramètric. El servei va disposar de 2 d'aquests aparells per fotografiar els núvols. Un teodolit fotogramètric és una eina singular que cal explicar. Aquest que veiem pertany a l'Escola d'Enginyeria Industrial de la Universitat Politècnica de Catalunya. Els teodolits són uns instruments que serveixen per mesurar angles, tant horitzontals com verticals. El Servei Meteorològic de Catalunya utilitzaven 2 alhora, feien una fotografia i obtenien el que en diem una visió estereogràfica del núvol. El teodolit, de fet, els 2 instruments principals que té, a part de la càmera fotogràfica, si li veu l'objectiu davant, però qualsevol teodolit, a part d'aquests instruments, té 2 discs. Aquí baix es veu una mica al peu, un disc que està graduat. Llavors, observant a 2 llocs diferents, jo sé l'angle que hi ha entre els 2 llocs des del meu punt d'observació. A l'altre costat, si el giro, a l'altre costat també té un altre disc. Aquest disc està posat vertical i justament quan faig girar l'ocular, gira el disc i em permet mesurar en quina alçada està apuntant. Llavors, el teodolit, com que sempre estava fixe, ja estava ben orientat, i ens permetia conèixer en quina direcció, horitzontal, el punt cardinal, en diríem, en quina direcció estava el núvol, i justament podíem mesurar l'alçada que apuntava la càmera. Els autèntics teodolits del Servei Meteorològic van ser construïts per encàrrec l'any 1921 a Roma. El remitent de la comanda va ser en Rafael Pachot i Jubert mitjançant la Fundació Concepció Rabell i Civils, que a més es faria càrrec de la consignació necessària per retribuir el sou d'un fotògraf i un ajudant. Bibliòfil, industrial del suro, home de ciència, astrònom, meteoròleg i sobretot gran mecenes de la cultura catalana, en Rafael Pachot i Jubert, amic i col·laborador d'en Eduard Fontserè, és potser el gran desconegut dins la història del servei. Nascut a Sant Feliu de Guíxols l'any 1872, des del seu observatori gironí va ser el primer meteoròleg a mesurar amb precisió la velocitat de la tramuntana. Tot el material obtingut, totes les fotografies realitzades, quedaven dipositades al servei, però sense que la Fundació en perdés la propietat. El que sí es va perdre, o millor dit, va ser incautat o destruït al finalitzar la guerra, és tot aquest material de càmeres i aparells necessaris per realitzar les fotografies. A l'arxiu catalogat només apareixen uns quants portaplaques, testimonis silenciosos d'una feina sistemàtica. Les fotografies estereoscòpiques es feien des de 2 punts gràcies a una comunicació telefònica especial. Un dels llocs era la torre sud-est de l'edifici del Rellotge, on es col·locava en Josep Pons. L'altre enllaç distava 393 metres, situat al terrat d'una casa al carrer Casanova 169, on es situava gairebé sempre el meteoròleg Gabriel Campo. L'estudi sistemàtic dels núvols aconseguiria ràpidament un impacte social a peu de carrer força interessant. Ell vaig rebre les primeres lliçons de meteorologia. Jo de molt petita ja coneixia els núvols, els cirrus, els estratos, els cúmuls. Aquest és un cirrus plumiforme. Saps per què es diu plumiforme, noi? Perquè té forma de pluma, veus? Té forma de pluma. I així m'anava explicant des de llavors que recordo els noms dels núvols. Anava a la plaça de l'Església i mira el cel. Mira, Josep, mira el cel, mira que fa, mira. El 25 de maig de l'any 1925, la meteorologia catalana va viure un punt d'inflexió molt important en publicar-se l'Atles Elemental de Núvols a utilitat dels observadors de la xarxa meteorològica catalana. Una publicació finançada, com no, per en Rafael Pachot. Aquest primer atles, que va ser presentat al Centre Excursionista de Catalunya per Eduard Fontserè, és un document d'estudi molt rigorós i al mateix temps força didàctic.
Qualsevol persona profana en la matèria podria entendre les definicions d'espècies com estratocúmulus, cirrus, cúmulus, les seves varietats i orientacions, observar si són núvols inferiors, mitgers, etc. És indubtable que les fotografies de núvols de la Fundació Concepció Ravell destil·len una gran riquesa estètica. Tenir un moment per contemplar el cel tant ens pot facilitar informació meteorològica com estimular la vista i els sentiments. Qui no s'ha quedat més d'un cop meravellat per aquestes formes tan suggerents? Un núvol no és un cúmulus, és un núvol, és un cúmulus, però és un número. I aquests són grupos de 5 xifres, on les 3 primeres xifres d'aquests grupos de 5 és l'indicatiu, el cas del turó era el 175, i les altres xifres és el país, Europa i Espanya, per exemple. I les altres 5 xifres són núvols, les altres 5 xifres són pressions, i com a mínim són 10 grupos, són 50 núvols. La manera d'entendre'ns tothom, no cal saber idiomes per fer meteorologia. Dins de la meteorologia, el paper dels observadors ha estat i és primordial per obtenir resultats. Aquest observatori que estem contemplant és el que es troba al cim del Turó de l'Home, al massís del Montseny. La creació va ser possible l'any 1932 gràcies a l'entusiasme del doctor Fontserè, completant així la iniciativa pionera anys enrere de l'excursionisme català. Des del turó, en l'època del servei, es va escriure una etapa cabdal en l'observació d'alta muntanya. És emblemàtic perquè en el moment en què es va crear representava un pas endavant, era una fita molt important per Catalunya i per Europa. Era un dels observatoris, l'observatori de més al sud de tota Europa, per estudiar el règim de vents de les capes baixes, molt importants i molt desconegudes en aquell moment. A hores d'ara, amb els nous sistemes d'observació, no té la mateixa importància que tenia a la seva època i, per tant, el valor que té més aviat és sentimental i simbòlic. L'orientació geogràfica ens ve donada pels 4 punts cardinals. El nord seria exactament el massís del Canigó, les agudes seria un nord-est, en direcció llevant tenim ja la Costa Brava, Lloret, Blanes, ens acostem a poc cap al sud, tot el massís del Montnegre, el Corredor, a darrere es veu perfectament el mar, llàstima que no es veu Mallorca, el sud seria exactament en aquella direcció, i el ponent ara mateix el tindríem una mica a la dreta de la casa. La casa està recerada i el mateix cim li fa de reser i de paravent de les tramuntanades i dels temporals forts que venen sempre o de nord o de nord-oest o de nord-est. En Miquel Massaguer, observador del llinatge, és la persona que des del 1987 es fa càrrec de mantenir viva la història i funcionalitat del Turó de l'Home. El futur de les estacions manuals, però, es troba en un període de possibles canvis. Aquesta xarxa de col·laboradors voluntaris aficionats a la meteorologia, que és impressionant, sobretot comparat amb d'altres llocs. Tot això s'ha de recollir i s'ha de tenir present. Si no comencem aquesta gran piràmide que és la meteorologia per la part de baix, per tenir-ho ben assentat i ben relacionat, això és la base, aquesta xarxa de col·laboradors que d'alguna manera s'ha de compatibilitzar i són els que fan anar la meteorologia amunt. Evidentment, avui dia les xarxes d'estacions automàtiques són un luxe, són cares, s'han de tenir i molt extensa, però aquestes estacions s'han de tenir calibrades i l'única manera de calibrar-les, de saber que funcionen bé, és tenir una persona al costat manual que t'ho digui. Per tant, has de tenir les dues xarxes paral·leles. En un futur, potser més endavant, potser sí que es podria prescindir més d'observatoris manuals, però ara com ara estem en una fase encara en la que s'ha de tenir moltíssimes estacions manuals perquè al capdavall són les que realment donen les dades bones, perquè les automàtiques avui dia, almenys al nostre país, estem en una fase encara bastant incipient en què les automàtiques van bastant malament. Al marge del futur, queda en la memòria la primera caseta de fusta i els pioners, les fotografies fetes per en Pons, l'entusiasme d'observadors amb el canvi de règim. Els que ens hem criat o hem après a l'observatori de muntanya som uns grans classificadors de núvols. No jo que ho soc,
sinó el García de Castro, que és mort, i el Pere Soto, que és mort, i gent que van passar per allà. Perquè, clar, la majoria d'observadors veus els núvols des de sota. I els veies des de sota, des de dintre i des de dalt. Si un mar de núvols difícilment es veu aquí a Barcelona, no el veus aquí a Barcelona, ni que vagis al Tibidabo. Les posteriors reformes i la continuïtat d'altres professionals. Tot plegat la història d'un espai que ja fa 71 anys que porta dades meteorològiques. Continuant amb la història, cal saber una mica més de la tasca diària de l'antic Servei Meteorològic Català. L'equip que el formava realitzava torns, raó per la qual tots els components tenien amplis coneixements. Amb les dades rebudes a través de l'estació de radiotelegrafia, realitzaven manualment les cartes del temps 2 cops al dia. A les 10 del matí quedava exposada la primera carta diària. El del servei estava més bé que el del centre. Una de les manies del servei era fer les isobares, llavors només feien isobares, saps? De fronts no se'n parlava encara en aquella època, aquí. Doncs feien les isobares de 2 en 2. A Madrid les feien de 5 en 5. Avui en dia em sembla que està de moda fer-les de 4 en 4 i a més els fronts. El moment àlgid de presentar les previsions meteorològiques es va produir l'1 de febrer de 1927, quan es va emetre per Ràdio Barcelona la primera emissió d'un butlletí informatiu diari dedicat a l'estat i la predicció del temps a Catalunya. Una informació pionera i compromesa que al llarg dels anys pràcticament tots els components del servei van transmetre en un moment o altre. I per ràdio sentíem que ell ens donava el servei meteorològic i ell es dedicava a fer hermosures de fotos de núvols. L'hermosura d'aquestes fotografies va ser el detonant perquè l'Organització Meteorològica Internacional es decidís a renovar l'Atles Internacional de Classificació de Núvols, que restava vigent des del segle XIX. L'entusiasme d'en Fontserè i sobretot el mecenatge d'en Patxot al sufragar el cost de l'Atles va fer possible la seva publicació. Només hi havia una condició. En Patxot lliuraria els diners, 150.000 francs, a canvi que, a més de les publicacions en els idiomes anglès, alemany i francès, s'afegís una d'igual de completa i oficial en llengua catalana. L'Organització Meteorològica Internacional, abans de la guerra, era una organització entre serveis meteorològics. No tenia estatus oficial. Era un club o una societat que tenia diversos membres i el que tenia un servei meteorològic s'hi podia apuntar. I s'hi va apuntar al servei de Catalunya i s'hi va apuntar al servei de Madrid. I esclar, els de Madrid, amb la seva concepció centralista, no podien admetre que que en Fontserè parlés allà sense abans haver demanat permís amb ells. I això, em penso que això va ser, sap, mortal de necessitat. I el senyor Fontserè em penso que també va procurar posar-hi la seva part, sap, perquè tenia el seu caràcter, entén? A partir de 1929, anirien apareixent diversos extractes fins a la versió definitiva i completa l'any 1935. Igual que en la resta d'idiomes, està compost per 122 planxes de text i 174 planxes de fotografies d'arreu del món. En l'actualitat, encara es pot adquirir aquest incunable a la biblioteca de l'Institut d'Estudis Catalans. Actualment no s'estan realitzant cap tipus de publicació que et permet interpretar tantes coses com aquell atles, com l'atles et permet fer, no? Amb l'altre vessant que ells tenien, no? Que era observar molt, perquè lògicament no disposaven de tanta informació tecnificada i per tant doncs, tota la seva base principal era recollir dades, com aconseguir això i observar. Podríem dir que després de l'Atles Internacional culminava la darrera proposta de prestigi dins i fora del país d'una manera d'entendre la meteorologia sense paral·lelismes. El 18 de juliol de 1936 esclatava la revolta militar. La carta del temps confeccionada pel servei aquest fatídic dia destaca a Catalunya un cel serè amb vents fluixos del nord. Durant 3 anys, el vent canviaria de fluix a fort i en lloc del nord
Vindria del sud la corrent dominant. En Rafael Pachot, que havia pogut exiliar-se a Suïssa, va intentar extreure tot el material amb l'ajut del president del Comitè Internacional i sota bandera neutral de Noruega. Els governs republicans de Catalunya i Madrid estaven d'acord. El precari i perillós transport per carretera, però, els va fer desistir. Per por als bombardeigs, l'any 1938, gairebé tot el material de fotografies de la Fundació i documentació del servei és traslladat a la sala de sismògrafs de l'Observatori Fabra, situat a la muntanya del Tibidabo, on queda arrecerat i sota la protecció del Comitè Internacional, un fet sabut per tothom d'una facció o de l'altra, però que no serviria de res davant de l'odi acumulat per als militars més reaccionaris. El 26 de gener de 1939, amb l'entrada de les tropes nacionals a Barcelona, venia un militar del Servicio Meteorológico Nacional. 3 dies després, el tinent d'aviació Adolfo Martín Veloso prenia possessió del Servei Meteorològic Català segons ordres dels seus superiors, el director Marín i en Pío Pita. A l'endemà, 30 de gener, el doctor Fontserè, el fotògraf Pons i el poc personal que quedava en actiu van abandonar per sempre més aquell indret després de 18 anys de recerca i informació. El tinent, acompanyat per el fotògraf, es va apropar fins a l'Observatori Fabra per incautar-se del material dipositat. La destinació, Madrid. L'octubre del mateix any, un petit grup de joves militars nacionals va rebre l'ordre de retirar del carrer Urgell les últimes plaques de vidre i la resta de documentació. Un dels moments que jo baixo al cap de 15 dies a Sant Montseny per fer aquesta espècie d'examen, m'envien junt amb uns companys a la seu del Servei Meteorològic de Catalunya, que estava a l'Escola Industrial, a transportar els arxius, o part dels arxius, amb uns camions que es van anar, després els vam anar a carregar, que eren plaques fotogràfiques, hi havia, escolta, passaven unes caixes, m'entén, i es van posar uns camions, i aquests camions van marxar, crec que van anar a parar a Madrid. Un jefe, el tinent Veloso, són dels que es van fer càrrec del Servicio Nacional quan van entrar les tropes del Franco aquí a Barcelona. La destrucció premeditada del servei va representar un veritable cop moral difícil de superar. El fotògraf només va poder guardar els àlbums que hem anat contemplant. El gran pesar que tenia ell, perquè a l'acabar la guerra va desaparèixer l'arxiu fotogràfic que havia tingut ell. Allà era un tresor. Allà era un tresor. Que va ser perdut, per aquestes picabaralles que sempre acostumen a haver-hi, no? I que potser encara dona algú que encara no entén el problema de les llengües. En Rafael Pachot, des de Friburg, a Suïssa, orquestra una demanda formal. Un seguit de cartes fins l'any 1948 a nivell internacional, denunciant sense pal·liatius la destrucció del servei i la usurpació del seu material fotogràfic. No va servir de res. En Pachot mai va tornar a Catalunya. Va morir l'any 1964 a Ginebra, intentant sobreposar-se a aquest cop fins a l'últim moment, amb l'estimulació de nous estudis i premis mitjançant el mecenatge. El doctor Fontserè no va accedir a sotmetre's a la pressió del nou règim. Aquesta actitud, afegida als 69 anys d'honestedat que tenia aleshores, li van anar reportant un desplaçament forçós de la vida científica. Eduard Fontserè i Riba va morir el 1970 amb poc més de 100 anys, havent rebut nombrosos agraïments en la clandestinitat. En l'actualitat, el seu record, la tasca d'un científic pioner, queda reflectida des de fa 8 anys en les jornades de meteorologia Eduard Fontserè que organitza l'Associació Catalana de Meteorologia, instaurant a partir del 2003 els Premis Eduard Fontserè en l'àmbit d'investigació meteorològica nacional i internacional. En Josep Pons i Girbau va patir 3 humiliants depuracions político-personals davant d'auditories militars, un fet molt usual en l'època. Al quedar lliure de càrrecs, la Diputació de Barcelona el va admetre en el Departament de Cartografia, jubilant-se el 28 d'octubre de 1959.
Recordances és la darrera obra d'en Pons, un petit assaig novel·lístic que transmet les vivències i records del seu pare i de la seva jovenesa a Blanes, il·lustrant festes tan arrelades a la vila com les enramades, tradició que avui en dia encara perviu gràcies a persones arrelades al sentiment de germanor. Diuen que el foc és purificador. Si més no, aquest esclat de llums, colors i soroll que es produeix cada any a Blanes és un espectacle que convida a la reflexió. El fotògraf va morir el 29 d'agost de 1966. La seva vida va ser un cúmul d'inquietuds, aprenentatge i d'una modèstia singular. La seva herència, el mateix que la de les persones que han format part d'aquest document, és la llavor que generacions presents i futures han de comprendre i potenciar, per tal que un temps passat sigui un referent digne de continuar i no una mera cronologia.